Ahir vam saber que a començaments de l'any que ve els violadors del risc que són a la presó i ja poden sortir amb permisos penitenciaris ho faran amb un braçalet que incorpora un geolocalitzador. L'objectiu és reduir la reincidència d'aquests agressors sexuals, de moment amb aquest projecte pilot de 5 braçalets de GPS. Ho avançava la consellera Ciuró al Telenotícies Vespre. Consellera, bon dia. I ens vam quedar amb ganes de saber alguna cosa més, per tant, gràcies per atendre'ns aquest matí. Quan començarà exactament aquest pla? Hola, bon dia i moltes gràcies. I disculpeu que tinc una mica de veu presa, que estic una mica constipada. No passa res, que es millori. Gràcies, gràcies. Bé, la intenció és que comenci a primers de l'any que ve. Però a primers de l'any que ve és el mateix gener? Sí, a màxim el primer trimestre. Ja tenim els dispositius, per tant, farem la implementació, per ser prudents, diem el primer trimestre. La intenció és fer-ho com més aviat millor. Sí. Violadors del risc vol dir que hi ha moltes probabilitats que reincideixin, consellera? És a dir, quina és la classificació? Miri, pensi que els violadors del risc que hi ha a les presons són una tercera part dels 792 presos que tenim per aquests delictes. Llavors, què vol dir? Que aquestes persones, igual que les de qualsevol altre delicte, arriba un dia que surten al carrer perquè acaben de complir la pena. I abans no han complert la pena, també hi ha la possibilitat que vagin sortint en aplicació del tercer grau. Si es compleixen una sèrie de condicions, aquestes persones poden anar sortint de forma progressiva al carrer. De fet, quan una persona penada comença a sortir de forma progressiva al carrer, sigui del delicte que sigui, és millor perquè d'aquesta manera podem anar treballant la seva reinserció que no pas que sortia de cop un cop complerta la condemna. Què pretenem amb aquestes polseres? Que quan arriba el moment en què aquesta persona condemnada per agressió sexual, però que li arriba el moment de començar a gaudir de permisos penitenciaris perquè li toquen, puguem tenir la màxima seguretat per a les víctimes i les màximes garanties de no reincidència d'aquestes persones, que ja li dic que és, en principi, dels més baixos, que no arriba al 5%. Però només que hi hagi una reincidència ja és molt greu. Per tant, el que hem de fer és posar totes les eines al nostre abast per poder evitar que això passi. Aquest sistema de vigilància amb braçalets, amb polseres, ja existia per altres delictes, no? Per tant, quina és la diferència amb els que ja existien ara? Sí, ja ho tenim. De fet, de justícia ho estem implementant, per exemple, amb persones que fan treball en benefici de la comunitat, etcètera. Però la diferència rau, bàsicament, en què ara mateix aquestes polseres ens permetran fer el seguiment en temps real de la persona amb permís. És com, per entendre'ns, fer-ho fàcil, com si fos un GPS del cotxe. Per tant, en temps real sabrem si aquesta persona que porta aquest braçalet està complint el programa que se li ha fet de seguiment quan se li concedeix aquest tercer grau i, en cas que no el compleixi, s'avisarà automàticament als Mossos d'Esquadra. Val, perquè entenc que si alguns d'aquests reclusos que sortien amb permisos però que estaven classificats com d'alt risc, ara mateix no se'ls feia cap control, no sortien en cap sistema de vigilància? A veure, ara mateix sí que hi ha sistemes de vigilància que se'ns permet perquè es fan uns programes de seguiment per quan surten. Què han de fer, com ho han de fer, on poden anar, on no poden anar, quins espais són exclosos del seu àmbit de deambulació, a quins àmbits poden anar. I aquí hi ha els serveis de control que podem tenir a través de Mossos, de coordinació, de professionals. Però, esclar, el fet d'aprofitar les tecnologies de la informació i la comunicació ens facilita molt la tasca, a més, en temps real. Per tant, augmentem l'efectivitat del seguiment. En aquest perfil de delinqüents, violadors del risc, no se'ls estava posant cap polsera en aquests moments? No, perquè és que el tema és fer un seguiment d'un altre tipus, però, clar, el fet de saber on és aquesta persona ara mateix augmenta l'eficàcia. Per tant, també és un pas més en la seguretat de les víctimes. Consellera, es comença, vostès ens deien, amb un pla de 5 braçalets. Quant temps ha de durar aquesta prova pilot perquè vostès decideixin? Entenc que la intenció seria implementar-ho a tots els reclusos que siguin candidats, que tinguin el perfil de candidats? Sí. Mira, són 5 polseres, però són susceptibles de ser emprades entre 150 o 200 persones. Això vol dir que podem fer un seguiment a moltíssimes persones amb aquestes circumstàncies i ens permetrà tenir un gran volum de dades per avaluar. Quan tinguem aquesta avaluació feta, com vostè bé diu, la intenció és implementar-ho a totes les persones que surtin de presó, ja sigui perquè han complert la condemna o bé perquè els hi toca per haver assolit el tercer grau, poder-los implementar aquesta polsera.
Tenim el gran repte, tenim un... Digui, digui, perdó. No, no, li deia que quin termini es donen vostès per poder-ho fer extensiu a tothom? A veure, el que hem de ser és molt prudents. Quan tinguem prou dades, hem de veure com funciona aquest mecanisme, quin retorn de dades ens dona, que no falli, que funcioni bé. Per tant, el que no farem serà precipitar-nos amb la implementació, perquè el que volem és tenir les màximes garanties a l'hora de fer-ho general, em refereixo, eh? Uh-huh. Perquè hem de fer-ho doncs, una cosa ben feta i, en tot cas, amb les màximes garanties, per les víctimes. Consellera, la ministra de Justícia, Pilar Llop, explica avui en una entrevista al País que estan preparant un protocol, igual per tot l'Estat, de recollida de mostres d'ADN en agressions sexuals, encara que la víctima no denunciï, perquè potser si decideix fer-ho més tard, així no es perdrà la prova. Li sembla una bona iniciativa? El que sí que val la pena, ara que treu aquest tema, és posar l'accent en que moltes de les persones, de les dones víctimes, no denuncien. Aquest és el repte que tenim. Estimular les dones que denunciïn. Perquè si no tenim coneixement de les denúncies, està passant ara que no es denuncien tots els delictes que es fan, tenim doncs, un problema de coneixement i de poder actuar per part de la justícia i per part, en aquest cas, de les forces de seguretat i de posar-les a disposició, aquestes persones. Doncs és molt important que denunciïn. Qualsevol eina que faciliti la prova, evidentment, és benvinguda. Però, en tot cas, estimular la denúncia i la seguretat de les dones que han patit assetjament, de que seran acompanyades durant tot el procediment per evitar la revictimització i que al final els hi farem un acompanyament intens perquè elles se sentin segures i protegides, però que denunciïn sobretot. Però moltes vegades les hem sentit amb això, amb por, amb dificultat i amb molts dubtes a l'hora de denunciar. Aquest sistema d'agafar una mostra d'ADN per després poder relacionar amb alguna agressió, li sembla una bona idea? Li sembla un protocol que serà útil? N'estava en el cas? Ho han treballat conjuntament? A veure, no estava en el cas. Ah. Ha sigut una proposta que llança la ministra Llop. Ja li dic que és un tema que ha de facilitar enxampar el violador. Per tant, és, com li deia, utilitzar la tecnologia per poder donar efectivitat a la resposta quan hi ha hagut una agressió a una dona víctima, no? Doncs, consellera Ciuró, gràcies per fer-nos en 5 cèntims. Era un titular que ahir cridava l'atenció i volíem saber-ne alguna cosa més. Esperarem el balanç un cop s'hagi posat en marxa. Sí, perquè hem de posar totes les mesures a l'abast perquè aquestes persones acaben sortint sí o sí de la presó, ja sigui perquè han complert la condemna o ja sigui perquè han assolit el tercer grau. Per tant, hem de protegir les víctimes quan es dona aquest cas i evitar la màxima reincidència.